Amb la caiguda del banc del Silicon Valley han saltat totes les alarmes. Els més agoreros fan referència o parlen ja d'una nova crisi financera pareguda a la del 2008. Però la situació és molt diferent. Estem parlant d'un banc que està a Califòrnia, en el Silicon Valley, i que es dedica a realitzar activitats financeres amb el que serien les start-up, principalment empreses innovadores de base tecnològica que acumulen una gran quantitat de capital financer per a poder desenvolupar les seues inversions i que el que fan és dipositar tots aquests diners en este banc. De manera que el banc del Silicon Valley és un banc d'inversions. Què significa que és un banc d'inversions? Significa que és un banc que capta dipòsits, en aquest cas concret de les empreses tecnològiques que treballen en aquesta zona, i no presta els diners, com sí que fan els bancs comercials. Els bancs comercials a l'estat espanyol o a Europa el que fan és captar diners i després prestar aquests diners a altres empreses o als particulars. Bé, en el cas dels bancs d'inversions dels Estats Units no és així. Són bancs que capten dipòsits però que no presten diners. Això té els seus avantatges i els seus inconvenients. Si no estan ben gestionats poden generar situacions molt complicades com les que s'ha produït en aquests moments en el Silicon Valley Bank. Què és el que ha passat exactament? Doncs el que ha passat és que este banc, que té una gran liquiditat com a conseqüència de tots els dipòsits procedents d'empreses de capital risc i d'inversors de grans empreses i de persones inversores en les empreses tecnològiques que han dipositat els seus diners en este banc, que ha arribat fins als 189.000 milions d'euros. Bé, este banc, davant d'aquesta gran liquiditat, el que va fer va ser comprar bonos de l'Estat, bonos públics a llarg termini. El problema ve en el moment en el que es produeix la pujada de tipus d'interès per a fer front a la situació de crisi inflacionista per la que estem patint. Sabem que la Reserva Federal dels Estats Units, al igual que posteriorment ha fet el Banc Central Europeu a la Unió Europea, va començar a pujar els tipus d'interès per a congelar, per a refredar l'economia i d'aquesta manera evitar que els preus dels béns i serveis continuaren pujant i així poder controlar la inflació. Bé, aquesta pujada dels tipus d'interès ha afectat molt negativament al Silicon Valley Bank. De quina manera? D'una part, tots els dipòsits que els inversors tenien en aquest banc han començat a ser retribuïts. Han començat a ser retribuïts en un tipus d'interès cada vegada més alt, com a conseqüència de la pujada dels tipus d'interès. I d'altra banda, el que ha passat, i així s'ha produït la situació més dramàtica, més complicada, és que aquests bonos de l'Estat que havia comprat el Silicon Valley Bank han caigut de valor. La pujada dels tipus d'interès ha provocat una caiguda del valor d'aquests bonos que havia comprat a llarg termini el Silicon Valley Bank. I això ha provocat unes pèrdues de 15.000 milions d'euros per al banc. I és el que ha fet que este entrara en una situació de fallida financera. Això ha suposat que el banc ha començat a tractar de desprendre's, de vendre tots aquests actius que tenia, i això ha generat un efecte pànic i els inversors que tenien col·locats els diners en aquest banc han començat a traure aquests diners, la qual cosa ha provocat la caiguda del banc. La resposta per part del govern federal dels Estats Units ha sigut una resposta, des del meu punt de vista, positiva. Ojalà a Europa haurem tingut una resposta per part dels estats pareguda a esta en la crisi del 2008, i és que els Estats Units no ha rescatat el banc, sinó que el que ha fet ha sigut controlar-lo, supervisar-lo, per a garantir que els inversors i les persones que havien col·locat els seus diners, els seus dipòsits en aquest banc, pogueren recuperar els seus dipòsits. És a dir, el govern federal dels Estats Units ha garantit la recuperació dels dipòsits als clients del banc
però no ha sanejat ni ha rescatat el banc. Bé, i això és el que ha passat amb la situació del banc. Això se pot traduir o pot generar un efecte dominó en Europa? No. No. Per què? Pues principalment perquè el tipus de banca que tenim a Europa i al cas de l'estat espanyol també és una banca comercial, és a dir, és una banca que capta dipòsits però a la vegada és una banca que també presta aquests dipòsits, presta aquests diners a particulars i a empreses. Per tant, no se pot donar la situació que s'ha produït en els Estats Units. El que sí que està passant, i lògicament això tindrà una repercussió en l'economia, evidentment, d'una banda, clar, les empreses tecnològiques s'han endut un bon susto, perquè, clar, trobar-te de colp i repent que el banc en el que tu tens dipositats els teus diners entra en bancarrota, entra en una situació de quebra financera, pues, lògicament, immediatament te posa la por en el cos, no? Perquè pots perdre tots aquests diners. Però això no se pot traslladar al cas d'Europa i de l'estat espanyol perquè, com us dic, l'evolució dels tipus d'interès sí que lògicament va afectar perquè cada vegada n'hi ha més dipòsits que estan sent retribuïts, però a la vegada també els bancs estan prestant diners a particulars i a empreses i d'esta manera estan obtenint beneficis que compensen les possibles pèrdues que podria generar aquest increment dels interessos de retribució dels dipòsits. No obstant, sí que hem vist com durant aquests últims dies ha hagut una caiguda en els valors de cotització de les accions de les empreses, especialment dels bancs, en la borsa de valors. El mercat de valors és un mercat molt especulatiu que se maneja per qüestions especulatives i per qüestions d'incertesa. Lògicament, això ha generat una incertesa en el sistema financer internacional que ha afectat al mercat de valors i això ha provocat una caiguda important dels valors de cotització de les empreses. Però això no són pèrdues reals. També s'ha de tenir clar que això no significa que hi ha hagut una pèrdua real. Significa que aquelles persones o aquells inversors que hagin hagut de vendre les seues accions, els seus valors en aquests moments, lògicament hauran perdut diners. Però els bancs no han perdut diners, no estem parlant d'un tema de beneficis o de pèrdues, estem parlant d'un valor de cotització que, al igual que ha caigut durant aquests dies degut al problema del Silicon Valley Bank, durant els propers dies o les properes setmanes el més probable és que se recuperen aquests valors de cotització i tornem a una situació de normalitat. El que sí que és preocupant és el fet de que si tenim en compte que la crisi del Silicon Valley Bank s'ha produït per una pujada dels tipus d'interès, el que sí que està passant és que la Reserva Federal dels Estats Units primer i possiblement el Banc Central Europeu després va a, de moment, paralitzar el procés de pujada dels tipus d'interès. S'ha parat, possiblement inclús pot ser que hi hagi una certa baixada, per a evitar que n'hi hagi més bancs d'inversió que puguen entrar en una situació de crisi com la que ha patit el Silicon Valley Bank. Clar, si els tipus d'interès baixen o no continuen pujant, el que sí que això pot provocar és una nova escalada inflacionista, és a dir, pot produir-se que tornen a pujar més els preus dels béns i serveis i continuem en la senda de la crisi inflacionista. És molt important la política monetària en aquests moments i el control dels tipus d'interès amb les seues pujades el que està fent és evitant que els preus pugen més del que estan pujant. Lògicament, si ara se paralitza aquest procés de pujada de tipus d'interès davant de la situació de por dels bancs d'inversió, això va afectar a la situació d'inflació, de pujada de preus generalitzada i, en definitiva, a l'economia a nivell mundial, a l'economia europea i a l'economia de l'estat espanyol. I així, diguem que és la part preocupant, la part més preocupant de tot això que està passant. No va haver una escalada de crisi bancària, crisi financera com la que es va produir en el 2008, estiguem tranquils respecte a això. Això no va afectar al sistema financer europeu i de l'estat espanyol perquè és un tipus de banca molt diferent, molt distinta, banca d'inversions front a banca comercial, però sí que va afectar a l'economia, d'una banda pel que pugui afectar a l'evolució de les empreses tecnològiques, de les start-up, que són les que s'han vist perjudicades per aquesta crisi bancària, però sobretot
el que pot produir efectes negatius és en el tema del control de la inflació, que s'està fent fonamentalment a partir de la pujada dels tipus d'interès. Així que anem a estar atents al que va passar durant els propers dies, durant les properes setmanes, però és molt probable que la situació se normalitze en un determinat període de temps i pues continuem una altra vegada en aquesta situació, que no és una bona situació. Estem en una situació de crisi inflacionista, de crisi d'oferta. Pareix que la inflació s'ha quedat arrelada en els costos de les empreses i va ser difícil el poder retornar a una senda de normalitat respecte al tipus dels preus dels béns i serveis, però no estem davant d'una situació de crisi financera com la que patirem en el 2020.